La darrera ruta de Copatges TV ens du aquesta setmana fins a Castellví de Rosanes, al Baix Llobregat. Volem tombar la vista enrere i fer un recorregut per la història del vi del cava i per això hem vingut al celler Canals Canals, on es troba l'únic museu privat del cava que reuneix més de 2.500 peces del món del vi, com ara creteres gregues, àmfores romanes, botes de vaixell, premses o porrons de vidre català. Anem amb en Ramon Canals Pare fins al museu, que està dividit en 3 sales, la del vidre, la d'agricultura i la d'enologia. I ara mateix que estem a la sala d'enologia, com està estructurada o diferenciada? Primer, la idea del museu és anar a buscar els orígens del cultiu del cep dintre l'expansió que ha tingut el cep. Començaríem en una civilització que són els egipcis. Els egipcis, sabeu que van ser saps que són els grans cultivadors del raïm, no? Fa 4.000 anys van ser uns dels primers cultivadors del raïm, no? I això és un sarcòfag? I això és un sarcòfag. Té 2.400 anys. Per nosaltres ha sigut una peça, això indiscutiblement ve de subhasta, no ha vingut d'Egipte en aquests moments, però ve de subhasta. Però nosaltres el que fem és explicar totalment l'evolució del cep, no? Els egipcis van ser grans cultivadors del raïm i tenim una peça egípcia. Tenim més peces egípcies també. Aquest sarcòfag egipci podria ser la peça més antiga del museu? Sí. I dels egipcis als grecs, que van estendre la viticultura pel Mediterrani. Tot això són càtares, això és la metodologia grega. Saps que els grecs sempre les seves grans juergues i tot es feien tot amb vi, no? Al voltant del vi. Les càtares es posaven al mig de la taula i aquí barrejaven i posaven vi, a vegades ho barrejaven una mica de mel per donar-li la dolçor, que els vins eren molt àsperes, i després els quilis, que eren les seves copes, ho agafaven al mig i ho anaven bevent. De l'època romana, el museu compta amb vasos i àmfores. Les àmfores era el transport del vi, és que els vins de la península Ibèrica pels romans ja eren molt bons per ells. Per això les àmfores transportaven el vi de la península Ibèrica cap a Roma. Fem un salt en el temps per detenir-nos en la col·lecció de botes de vaixell. En totes elles hi figuren inscrits l'any i una creu cristiana, com a mostra d'agraïment per les bones collites. Aquest és un altre vaixell històric. Aquest sí que és un vaixell com nosaltres ens el van adquirir. És de 1404. Fixa't que abans de Cristòfol Colom, eh? Molt abans, i tant. I aquí, fixa't, aquí veuràs també tota una creus. Sí? Era curiós. També és una creu? És una creu, veus? Pot ser que és més arreglada, no? Sí. Perquè és més antiga, que li donaven més poder, no? Què tenim aquí, Ramon? El procés de degorjament del cava, de com es feia abans? Sí. Bueno, aquí sí que pot ser, tenim la línia completa, que és l'única que existeix, i són totes les màquines que podràs veure, van entrar en Catalunya, venen de la zona de Raïm, de la zona de Xampanya, i van entrar aquí a Catalunya, calculem, entre 1840. I nosaltres ho trobem a dintre d'una masia, que fent obres hi havia totes aquestes màquines a sota. Per això es van conservar. I com comença el procés? Tota la línia. És a dir, fixa't aquí, ja també que es rentaven les ampolles. Saps que les ampolles antigament es recuperaven, no? Aquí tenies, es rentaven les ampolles. Seguidament, aquí preparaves el tiratge, què vol dir tiratge? Posaves el vi, el sucre, les llevadures, i després començaven a omplir les ampolles. Omplint les ampolles, es tapaven, antigament es posava el tap i la grappa, i quan s'enviava cap a la cava. A què fes la segona fermentació? A la cava com s'enviaven? En els cistells aquests. Després de tota la fermentació i de la criança, acabat ja venia el desgorjar. Continuem un altre cop. Acabat ja puja l'ampolla i aquí servia per desgorjar. Molt curiosa la bombeta per veure... Sí. El desgorjar, aquí tenim les tècniques també, com ho trobem tot això, també trobem és com obrir l'ampolla i petaves. I quan miraves si havia quedat clar.
Jo crec que en aquella època no hi havia llum. Segur que aquí aquesta làmpada la vaig posar jo. T'ho dic perquè segur que aquí, que ara ho vull, segur que anava una espelma. Després es posava el licor manual, per donar-li la dolçor, no? Hi havia una ampolla que era una ampolla, es posava el licor i l'altra per rompre. Ja hi havia el Brut Nature o estem parlant de secs, semis? No ho sé si aquella època, com no hi érem, no ho podem saber. I després venia, com sempre, el licor rebollia una mica acabat aquí, es posaven per reposar. Això es diu un torriquet, vull dir, es posava aquí i quedava una mica reposat. Seguidament hi havia una altra persona, l'agafava i aquí posaves el tap de suro. Seguidament del tap de suro li posaves un morrió. Els morrions, antigament, tot es feia manual. Però aquests nosaltres els vam trobar en els morrions junt a les màquines, perquè antigament es lligava un cordill, que ara te ho ensenyaré. El més antic, si ho seguim, eren aquestes maquinetes, es lligava a un cordill. El morrió amb cordill. Acabem el recorregut a la biblioteca. Els llibres antics són les fonts idònies per esbrinar informació de peces o màquines difícils de trobar i classificar. En Ramon ens ensenya la seva particular joia, un llibre del 1882 que explica el procés d'elaboració del cava i també aquest altre, on l'autor ha deixat unes notes ben curioses. Trobes llibres i aquesta persona, que sempre jo dic, ja està al cel, però sempre et deixa a dintre del llibre anotacions i coses d'aquestes. I aquest senyor... Quines anotacions ha trobat? Va deixar anotat una gràfica de les temperatures de Vilafranca del Penedès. Del 1925. Temperatura de 25. Això és impressionant. Trobes moltes anotacions de la persona que llegia. També trobes al puesto els papers. Mai no toquem, quan trobem un llibre ens el mirem, però veus al puesto de les anotacions i tot. Aquest és impressionant, no? Posem el punt i final a la visita fent un tast amb en Ramon Canals Fill i ho farem tastant les dues línies del celler, la tradicional, Canals, i la línia Duran, on tots els productes són grans reserves i inclouen varietats forànies en el seu cupatge. Comencem pel Ramon Canals? Sí. I què hi hauríem de trobar amb nas? D'aquí, d'entrada, anem a buscar un clàssic en reserva, que trobaríem la fruita, principalment blanca, al fons. Fem més coses també, com un toc de fruita molt agradable, però també es nota la criança. I això és on anava ara, i aquestes notes de, sobretot, torrats i fruits secs, més de pastisseria, closant, aquestes notes, aquí trobarien més torrats i fruits secs que aquestes notes més de pastisseria, que es diuen. I en boca? En boca veus un cava que d'entrada veiem que el carbònic és molt finet. No molesta gens, molt integrat. Un gran reserva del 2006, que a vegades la gent, quan fem les visites aquí a la cava, et pregunten, com és que hi ha caves que tenen més gas, menys gas? Això en gran part és per la criança. Si per fer-ho més també és la quantitat de sucre del tiratge, però seria més per la criança. Després, com veus, té una bona estructura, és un cava, no és lleugeret, sinó que té una bona estructura, potent aromàticament, com tenim una gamma aromàtica molt rica en boca. Té un final sec, però a la vegada és cremós. És a dir, que això és degut a la llarga criança que té amb els llevats, que ens dona aquesta cremositat natural.
Continuem amb el cava durant Gran Reserva Rosat 2007. És la segona anyada que hi ha al mercat, el rosat, que va ser un repte, no que era elaborar un rosat també a Gran Reserva. Gran reserves rosats al mercat n'hi ha molt pocs, Gran Magí són reserva, per dir, no es poden comptar amb els dits, n'hi ha poquíssims, i era buscar un Gran Reserva rosat diferent, o sigui, sobretot un rosat pensat per menjar, que es pogués començar amb aquest rosat i acabar. Sobretot si et poses al nas, encara tenim aquesta fruita vermella. Fruita vermella i flor, també. Tens lleugeres notetes més a pastisseria, si veiem aquest ens donava més aquests torrats, més fruits secs, aquí anem una nota de criança un plet més dolceta, i malgrat ser un Gran Reserva del 2007 és molt fresc amb nas. Sí, perquè sempre es busca més frescor i aquí parla més d'una fruita més madura. Sí. Veus en boca, el carbònic també ens en anem, un carbònic molt finet, molt integrat, sembla el primer. Ens sembla que sigui una mica més aquest carbònic més cremós, perquè estem parlant d'un brut, aquest és un brut naturer, que no porta gens de sucre afegit. Per això està tan ben equilibrada aquesta acidesa. Sí, té una boca molt llaminera, no? Veus en boca també és molt estructurat, no? Per això és un Gran Reserva que nosaltres el diem un rosat per menjar, perquè ens pot aguantar ben bé un àpat. Ramon, moltes gràcies per la teva explicació, per ensenyar-nos al museu la cava i per tastar aquests caves amb nosaltres. Molt bé. Gràcies.